maledict flammi sacribus adi, flammi sacribus maledictis flammi sacribus adictis. Confutate, maledictis flammi sacribus adictis, confutatis maledictis flammi sacribus adictis. Via, Julio, deja salvar la población. Bon dia, senyors i senyores. Ens heu reunit avui a l'àgora del nostre poble per deixar les mans del nostre Déu, la nostra estimada Catalina, que tant i tant i tant ens estimàvem, especialment jo. Així doncs, i tal i com deia el vell d'estat número 1. Aquest és un flashback que va passar el 1608. Mama, mama, tinc por de la foscor. No et facis anar a dormir sol. A la foscor només hi ha els jocs bons. I els dimonis estan a la muntanya i al foc. Oh, estic a dormir! Ai, però què fas? Per què malmenes el nen pobret? Que per alguna cosa els estem pagant una bona educació. Ah, una educació que és la d'aquí baix. Que no em dic aquí baix, pensaré jo amb què està dient la dura. Mira, mira, ra, ra. No em facis riure si està ben sec una favada litoral. Oh. Mama, que estic guapa. ¡Oh, loco! ¡Que hay así! ¡A la suya! ¡Sí! ¡Ay, es mi novia! Bueno, mi ex. A la paga le coge un chupazo a los flipas. Se quedó todo loca, la tengo que dejar, ¿sabes? Sí, este punche me punchó. ¡Ya me punche le dio un punche! ¡Pincha, hombre! ¡A la panza no! ¡Al brazo! ¡Venga, le vamos a empezar! Todo empezó cuando nuestro abuelo iba hablando con los moros. Y se bajó ni más ni menos que con la piedra romana del siglo primero. ¡Y con esto fundamos! ¡La Comitano! ¡Uy! ¡La reforma por la investigación incorporada! ¡Yo soy la arlequina del destino para servirlos! ¡No tú te crees que estás sonora! ¡Uy! ¡Toma! ¡Bueno, dejar mucho tranquila que la va a durar más hasta ahí, pucha! Y después tenemos a la familia.
l'home més vella? Què classe diria el meu art de l'oratòria? Intentar festejar aquesta boda rica. Potser avui serà la meva gran oportunitat. Mireu quin poema m'he preparat. Oh, Catalina Ineina. Tan bonica i tan endossada el comte de Crilí. El comte? Ara el penses. Et vols casar amb mi? Ui, i ara què faig? Estic enamorada del doctor, però el Benedicto és un comte. Ui, què faig? L'amor o el títol? Amor o el títol? L'amor o el títol? Ui, per la guerra del Don Teifeno han creat el capità. La meva capitana. La capitana, que polvazo. Ai, però tot el que passa aquí. Eh, perquè no me arreglar la mesa allò que té. Me ha dicho la capitana que le tienes que ayudar. ¿Qué, yo? Sí, tú, que yo no. Si tú eres un criado. Que no, que no. Tienes que em diguis bimba, no bimbo. Sisplau, estic enamorat de la Roca Mora. M'has d'ajudar, tu no ho estàs enamorat. Fins que no m'acceptis tal com soc, no t'ajudaré. Però tu t'has vist. Sí, ara sóc una dona. Sí, sí, farem una cosa. Si tu m'ajudes, jo... Per la seva dona. Qui és vostè? Dionís. Oh, ara sé que és la meva primera vista. I es diu Dionís, com jo. No et casaré! Bé. Ha arribat el moment de fer casa la meva mare i no casar-me. No ho facin, no ho facin, no ho t'estimaré com jo. Bueno, ja ho veu. El moment de casar amb la nòvia de Ferruquito. La meva mare és un àngel. No té àngel, sí que odio. Estic viva! Sí, veureu, és que vaig fer un pacte amb la bruixa. És cierto, és cierto, però jo solo soy una cómplice, ella lo ideó todo. Veureu, vaig fingir la meva mort per saber qui realment... ¡Qué me vamo, misterioso! ¡Y ven aquí que t'agarro! Així doncs, i pel poder que un concep, us declaro, mujeres son brísimi diversa! Ja sabem que les ploralles persegueixen les rialles fins que toqui a mort el don del món.